Bueno, muy buenas. Estic amb la Patricia, que morirem a Barcelona, que són el festival de la Mercè. I bueno, bàsicament estarem aquest cap de setmana i jo potser me quedo un dia més i no sé què faré. I res, el plan és anar una mica a veure cosetes de dia, així molt interessants i també cosetes de nit. Així que bueno, mos quedarem a dormir a casa de la meva àvia, que després la presentaré. I a la Patricia, si vol saludar. Hola. Encara que està conduint, no la molestaré gaire. I bueno, per això, vale? Que ja us vaig parlant. Ara quan arriba a casa de la meva àvia us saludo. Així que fins ara. Que la tuvo la directora, que no sé qué, un problema té, pero bueno. Y res, anem al circo de... És una mica difícil gravar amb el mòbil així, però bueno, així potser, no? Llavors, la Patri. I bueno, anem a veure el circo de Pyongyang a Plaça d'Espanya, ¿vale? Així que ja ho vaig contant. Així que fins ara. Bueno, anem a estar a Montjuïc. Bueno, estan fent les proves de so perquè avui toquen els Pets. Així que de puta mare, els Pets és el meu grup preferit de tota la història. Així que res, anem a escalar la muntanya Montjuïc, a veure si el meu ginó m'ho permet. I res, i anem a veure un espectacle de cine de Pyongyang. Ara després m'ensenyo tot el muntatge que hi ha. Així que fins ara. Sempre dic fins ara, tinc que canviar una mica de... Està el castell de Montjuïc, que és molt guapo, a veure l'escenari, que això està ple aquesta nit. S'ha acabat. Ahí. Mira, està el Lluís Gavaldà. Vale. Em sembla. Bueno, això és Barcelona, que és una ciutat que m'encanta. Sí, sí. Sí, que és el Lluís Gavaldà, anem a veure. Em sembla que és el Lluís Gavaldà, no ho sé. I bueno, aquí teniu una mica la bellesa del Palau de Montjuïc. Vale. Tenia ganes de fer un... A veure, que hi ha molta gent. I la gent se fa selfies i coses. Aquestes són les fonts, que per la nit se fan... Se fan això. Se fan de colors i això, vale? I aquí està el Palau de Montjuïc. I bueno, tenia ganes de fer una mica... un bloc de Barcelona, perquè... Barcelona és una ciutat increïble, preciosa. I moltes vegades, pues, el que tens a prop no... no ho saps apreciar, així que de conya, vale? Això a Barcelona, de moment solament hem vist Plaça d'Espanya, però ensenyarem més coses. Aquí hi ha els manteros i tot. Allà dalt està el Tibidabo i la Torre de Collserola. I bueno, això és molt xulo, xulíssim. Aquí veieu les fonts i el castell, vale? Super guay, super chulo. Nosotros estamos aquí, ¿eh? A ver, espera, si hay un zoom más petit. Que esta cámara no la conozco gaire de momento, porque me he cambiado de cámara. Eso es un móvil pepino. Y nosotros estamos aquí, ¿vale? Y me he comprado un par de selfies. Sin vender un calico. Y bueno, chao.
Bueno, aquí tenemos una pedazo de vista de Barcelona, ¿vale? Los plenegiris. Pero bueno. Veremos el zoom aquest que fa la meva càmera, però no con això gaire encara. Aquí està el de font. Bueno, molt xulo. Barcelona, una ciutat increïble. Aquí teniu una mica el complexe olímpic, de quan Barcelona va ser ciutat olímpica, ¿vale? Això és l'estadi monumental de... Això, l'estadi olímpic, ¿vale? Allà està el pebetero aquest, que és molt famós. Des de tota Barcelona. I res, estem aquí, no eren... Són els autobusos de Barcelona, turístics, veus? Són sense capota. I res, estem intentant anar al castell de Montjuïc, perquè està molt lluny, la veritat. Però bueno, això. Ah, mira, mira, pot veure l'estadi de dins. Anem a veure l'estadi de dins. Entrada lliure, a tota mare. Ara ensenyo. Aquest és l'estadi olímpic. Vale, aquí se van fer les olimpiades. Però va estar per als paralímpics. A suport de 100 metres se feien allà. A la tribuna. Està molt xulo. Està molt bé que ens deixin dins d'entrar gratis. Bueno, ara passejàvem, ens hem trobat a la Fundació Joan Miró. Estem aquí. I bueno, com que Joan Miró m'encanta, pues res. A veure quan va l'entrada i si no va gaire, mos entrem. Aquí tenim una figureta de Joan Miró, molt xula. I res. Ara us dic a veure si entrem o no. Hem entrat al museu. Ja estem a una terrasseta que està molt xula. Allà està Barcelona, que l'ensenyaré. I bueno, no podem gravar fotos, no podem fer fotos, però bueno, el que hi ha. El museu està molt xulo, superbé i res, totalment recomanable. Sí, sí, molt guai. Molt guai, a mi m'agrada molt, Miró. Estic una mica entendre a vegades, però bueno. Ara ensenyaré aquí unes culturetes i Barcelona. Hi ha una vista de Barcelona. I bueno, aquest és el museu. I res, allà hi ha una escultura i aquí també hi ha l'escultura de Miró. I el que us comentava, no? Està molt xulo i molt guai, però no saps a vegades el que significa. Això és un home, no? I bueno, doncs això. Una visita molt interessant i molt xula. M'alegro d'haver-la visitat aquest museu. Bueno, aprofitant que estan a Montjuïc, m'han pujat al funicular. Ara veurem unes vistes superxules de Barcelona, suposo. I res, se m'arraga la porta. Anem sobre la teva cabina, està molt guai. Veieu, amb un telefèric com aquells. I res, ara ensenyem a Barcelona des de dalt. La puta mare. Veiem la gent allà baix. I aquí teniu Barcelona. Allà està la Torre Agbar, a veure. A veure. Allà hi ha la Torre Agbar. Rosserola, aquí us l'he ensenyat. Allà està la Sagrada Família. Allà està la Sagrada Família, a Nobles. Allà teniu. I bueno, molt xula la vista. Ai, teniu el barbet. M'ha fet aquest trau. Barcelona. Allà veiem el mar. Les dues torres. Allà, la Torre Mafre. Allà. I bueno. Més alts. I bueno, arribarem al castell de Montjuïc, que hi ha activitats de la festa. No hem vist el port. Ara veu el port. Espera, ensenyo una mica més. És enorme, vamos. Una cosa. Veieu el port, els vaixells. Hi
Molt xulo, molt bona l'experiència. Aquí sí, Patricia? Sí, està molt xulo. Aquestes coses s'han de fer. Bueno, les vistes... Les vistes no passa res. Ja hem arribat al castell, sobre el castell, vale? I bueno, hi ha un festival de circ i res. Ara estem en espectacle. I bueno, hi ha molts xavalets joves, molts nens. A veure què tal està, ja hi ha un espectacle. A veure si ho podem veure. Estan ballant. Estan fent danses així... rares. I bueno, serà el festival de circ. Anem a tres individus que fan música amb tubos i això, vale? Ahí teniu. Algo més d'això del circo. La calva de l'home també. La mini ciutat que tenen muntada, amb els urbanos i els nens que van corrents. I bueno, jo me pujaria, però que m'he fotut ja dos birres i els urbanos aquests potser me multen. Però bueno, se'n van bufar. Així que res, ho deixarem estar per un altre dia. I bueno, pues està molt xulo tot això. Hem paradetes de, per això, de menjar, això, però aquí està la ciutat. Espectacle baix, ha aparegut aquí la soprano. I bueno. Fot uns crits. I bueno, estem a punt de veure la posta de sol, li queda com a 20 segons per aquest marx del sol a Barcelona. Aquí tenim la ciutat, és on estem, del mirador. Li queda un segon i ja s'ha anat el sol. A veure quin canvi de color que farà. Està superxulo. A Barcelona. Ara ja s'ha marxat el sol. Oh, que guapo. Acabo de descobrir que està en Superflash. A la meva càmera. Bueno, aquí tenim el paraolímpic. Ahí el paraolímpic està olímpic. La superantena telefònica. I bueno. Trobo el camp de futbol. Trobo el camp de futbol. El Barça? Sí. Ara m'ha entrat que es pot ser flash. No, no, no és el del Barça. Com ha de ser el del Barça? La Pati, que es pensa que això era el camp del Barça, però no. És que soc del Madrid. És del Madrid. No ho diré massa fort. No, no ho diré massa fort. Mira, aquí està l'antena, guapíssima. Vista de, doncs, la font. La seva boda. Tot preciós, amb el tibia bodal. Un poc, eh? I bueno, està molt xulo. Aquí està el Palau. Aquí tenen l'altre, que anem a veure el concert dels Pets. Però bueno, primer anem a Plaça Catalunya a veure les projeccions de la façana de l'Ajuntament i després al concert dels Pets, així que de conya. Hem arribat a Plaça Catalunya, el centre de la ciutat. Veieu que hi ha més fonts, està el Corte Inglés. El Corte Inglés. Vale, i aquí també hi ha un espectacle, però no saben qui toca ni res. A veure, el concert i tot l'aig. Així que, conya, anem a baixar una mica la Rambla, a veure si venen les projeccions de l'Ajuntament. Acabem d'entrar a les Rambles. Aquí teniu. Està copetat de gent, això és... de Barcelona, doncs una mica al centre.
¿vale? No vull firmar gaire la gent, però bueno. Hi ha quioscos i aquí per a... Però bueno, això és ràpid, ¿vale? Hi ha molta gent i no m'agrada gaire firmar. Tenim una processó. Aquí està el drac, que deu ser molt important, perquè tothom està fent fotos. Cap allà, ara ve el port, bueno, aquí està l'altre, ¿vale? Aquí a mi també ho veig. L'Ajuntament, aquí està la Generalitat, i allà està l'Ajuntament, em sembla, que és això. I bueno, me faran una projecció a la façana, a veure què tal. Allà també hi ha un escenari, que aquí hi ha escenaris a tot arreu. I res, ahí estem. Ara ja ens faré quan faci la projecció. Comença la projecció. No sé si sona música o no. S'ha apagat les llums. I ja està projectant-se. Que xulo. A ver, aguanta, me ha pasado el padre. Está chulísimo, la verdad. Marica. Mola que te cae, la verdad. Favorit. Jo sempre he volgut ser cantant dels Pets, però bueno, no ha pogut ser el que hi ha. Va quedar pel camí. El camí de la maravilla, el que porta. Bueno, així que ara me l'enseñaré, ¿vale? Quan comenci el concert, que estic superemocionat. M'encanta. Dale. Bueno, la mañana que el sol es famosa,
Bueno, hemos despedido ahora ya porque no hemos quedado batería. A lo mejor podremos sonar. Pero ni claro, pero bueno. Ahí está, es puta madre, vamos a hacer el spets. Así que bueno, pasemos por aquí. Ara el Lluís Gavaldà està fent un discurs independentista. Per tant, un minut de silenci de respecte cap a la família borbònica que tant ha fet pels països catalans històricament. I per posar una mica excitats, us donaré una bona notícia. El dia que siguem independents, tot serà gratis, tot serà franc, tots serem guapos i dalts i molt catalans i sobretot direm tots despullats pel carrer. Vale, m'encanta. Per què? Perquè serem lliures. I hem d'anar lliures pel carrer, com tanta roba. Per tant, anem a fer una avançada aquest dia i anem a despullar-nos tots conjuntament ara en aquest dia. Què passa? Que no creus que hi ha independència? Doncs vinga. Anem a treure les samarretes tots ara mateix.